Una de les curacions més increïbles que abans anaven en dansa, que s'estilaven, era que quan una persona tenia un uixol, o un bony, o fics, etc., si hi havia una casa on hi havia hagut un mort, que vetlaven un mort, quan els morts se vetlaven a les cases, anava allà i demanaven als familiars la mà del mort. Això que pareix increïble tenia el següent sentit. Demanaven la mà del mort per llevar-se aquell uixol o aquell fill, etc. Agafaven la mà del mort i la passaven 3 vegades per l'uixol o per aquell bony o aquell fill. I deien que l'uixol passava en el mort. És la idea de la transferència màgica i de les curacions o creences més espectaculars de la nostra cultura. També volen dir que dins la cultura mallorquina els animals tenen molta relació amb la mort. Per exemple, si una persona està molt malalta i senten cantar un gall passada mitjanit, segurament aquella persona morirà. També deien que si un gall cantava que una gallina cantava com un gall, perdó, si una gallina canta de gall, volia dir que l'endemà o que al vespre qualcú se moriria. També si veien un òlibe que se posava damunt la teulada, deien que allà qualcú se moriria, però hi havia una frase que funcionava com una espècie d'antidot perquè no te passar res. I això mos va contar el Jeroni Barceló de Vilafranca del Celsia, que va morir de 104 anys, mos va dir que si sentíem cantar un òlibe, que és un auguri de mort o de desgràcia, perquè no mos passi res, hem de dir: animalet de Déu, canta per tu mateix. I si veiem un borino negre, hem de dir: animalet de Déu, vola per tu mateix. Altres indicatius de la mort són la passada, un corp si canta segons de quina manera, però sobretot, com hem dit, l'òlibe. De fet, un poc abans de la Guerra Civil va passar un fet sorprenent, totalment verídic, a l'església de Petra, a una gran celebració a l'església de Petra, no sé si era Pasqua, no sé. El fet va ser que quan el capellà deia la missa va entrar un òlibe. I l'òlibe volava constantment volava i cridava, i la gent ja ni escoltava la missa ni res, i miraven l'òlibe i deien: aquí passarà qualsevol cosa. De fora feia una gran tormenta. I l'òlibe no deixava de volar. I amb això va entrar un llamp dins l'església i va xapar l'altar. I la gent va sortir de l'església regirada, plorant, donant la culpa a que l'òlibe ja havia anunciat que passaria una gran desgràcia. O sigui, una superstició se va reafirmar de tal manera per un seguit de coincidències.